Malgrat la pluja, més de 2.000 persones van omplir de gom a gom el recinte firal de Sabadell la setmana passada per participar en un acte de record i memòria de l'alcalde Antoni Ferrés. Tot i que inicialment s'havia concebut l'acte com una commemoració del 30è aniversari de les primeres eleccions municipals democràtiques, la mort d'Antoni Ferrés el passat 13 de febrer en va fer replantejar el format. Antoni Ferrés va marxar desgraciadament massa ràpid, i aquest acte es va reconvertir en un acte de commemoració als 30 anys d'Ajuntaments Democràtics, però també un acte de record i de reconeixement a la seva figura en tant en quant va ser alcalde del primer Ajuntament Democràtic i després molts mandats posteriors, però com a capità d'aquest vaixell que significava un canvi en profunditat per a aquesta ciutat. El periodista Antoni Bassas, que va conduir l'acte, iniciava l'homenatge repassant amb 4 joves els moments clau de la història de la ciutat dels darrers 30 anys. Des del Sabadell de les acaballes del franquisme, passant pel naixement d'un nou Ajuntament Democràtic a la ciutat i culminant amb la tasca de Ferrés a l'alcaldia durant 20 anys. Dels governs Ferrés en van destacar l'austeritat general i l'exigència en la gestió dels espais públics, i de la personalitat de l'exalcalde, a qui van recordar com un encantador de serpents per la seva capacitat de lideratge, van valorar especialment l'honestedat, el compromís públic i una actitud política exemplar. 4 regidors de la primera legislatura democràtica a l'Ajuntament de Sabadell, Francisco Morales, del PSUC, Simón Saura, del PSC, Marc Batlle, de Convergència i Unió, i Pere Alavedra, dels Centristes de Catalunya, van reviure les primeres eleccions i les primeres legislatures al costat de l'exalcalde. Tots 4 van lloar la confiança de Ferrés en els altres partits, el seu tracte proper, la seva austeritat i la seva tasca de recuperació de la cultura obrera a Sabadell. El que va ser company de partit de Ferrés, Francisco Morales, va destacar que la capacitat de l'exalcalde de treballar amb el seu equip i de dialogar amb l'oposició va fer que fos escollit durant 20 anys per majoria absoluta alcalde de Sabadell. L'acte es va tancar amb la projecció d'un documental que repassava la història de la ciutat des del 1979, amb l'arribada de les primeres eleccions democràtiques i la transformació de Sabadell durant els governs del PSUC. Aquesta va ser la part més emotiva de la tarda i la que va arrencar amb més aplaudiments per part del públic. Un cop acabat l'acte, van ser molts els que van voler recordar la figura d'Antoni Ferrés i lloar la seva trajectòria política. M'ha semblat un acte molt a la catalana. Ha tingut de tot, però amb les seves justes proporcions, i un acte molt a la ferressenca, a l'estil del Toni Ferrés. Auster, emotiu manontropo, educat, plural, perquè s'ha recordat no només la seva figura, sinó la figura de tots aquells que van posar en marxa els primers ajuntaments democràtics fa 30 anys, i en aquest sentit unitari. Jo vaig arribar fa 23 anys a Sabadell. He pogut conèixer el que és una manera de treballar rigorosa, amb un gran respecte per la ciutadania, que a la vegada la ciutadania li retorna amb ell ara. Recuperar el que ha estat la vida i el que ha estat el treball de Toni Ferrés a Sabadell és com un símbol de que altra manera de fer política es posible. Tenía un concepto de lo que tenía que ser la ciudad integrador, desde la movilización social, desde el gobierno, desde la gestión, desde ver la ciudad como un todo y desde ver a las propias entidades de la ciudad como parte del consistorio.